Cada dia utilitzem tassons de vidre. Però com es fa el vidre? En Jaume i en Moja ens ho explicaran. Farem un setrí mallorquí. Ara coim això d'un vidre blanc, que està a 1.100 graus. Això d'arena. Se fon a 1.200 graus durant 8 hores i el 100 de mà ja està cristal·litzat. Ara anem refredant una mica aquí, perquè tot d'una que surt de forn no se pot treballar. Ara ja bufam per fer la hueca, la peça, si no seria massissa. Ara començarem a fer el coll del que serà la citrera i la base. Ara l'encantem una mica per el meu ajudant donar la forma ja que volem, el tamany que volem i això. Vamos. I ara el meu ajudant està bufant i li donant la forma. Ja tenim la banda de baix feta i la passarem a un altre ferro per fer la banda de davant. Seria un puntí, això. L'hem d'encalentir de davant per fer el tubo amb un vas oli i pega per avall. Ara ja se comença a moure, que ja està per treballar. Fent la catseta. Ara li deixen el meu ajudant mentre jo faig el tubet. El tubet on sortirà l'oli una vegada feta. Ara li llevam aquest bocí perquè quedi hueco de dins. Ara l'encalentim i li farem un teat, que és per on entrarà l'oli també. Ara li donen el meu ajudant perquè l'hem d'incorporar a la peça. Ara li fregarem ja el tubo. Ara li falta acabar la banda de dalt del tubet i ja per lo darrere de tot sense. Donant la bufada i ja està. L'estirarem un poc més i li farem la curva. Ara ja surt. Ja tenim fet, i ara sense i el darrer. Per afegir qualsevol bocí hem d'encalentir, si no el vidre que l'he remadut no fa res. Ara ja pràcticament està acabada. Ara banyam un poc perquè molli en el puntí, que li hem posat antes, i ja se'n va l'arca. Així ja està acabada. Ara va a un altre forn. Una vegada que està acabada, ha d'entrar aquí. I aquí se mantén a 500 graus. No pot davallar perquè se trenca. Una vegada que hem acabat, la tapam tota, ja no feim foc i la deixem que refredi durant 2 dies. Han passat 48 hores i ja l'hem tret, la que vam fer.